Bé, en principi us hem ja facilitat les al·legacions que d'aquí uns minuts presentarem a la subdelegació del Gobierno de cara a constar com a part implicada en el que és el procés d'informació pública en aquest projecte de la ubicació. Dins de les al·legacions nosaltres hem diferenciat tres aspectes essencials. Uns farien referència a aspectes tècnics del projecte que es posa a informació pública, un altre en el que és els aspectes socioeconòmics, d'afectació al territori, a la gent que hi viu i a les poblacions, i el darrer en els aspectes mediambientals que afecten pròpiament a l'entorn. En quant als aspectes tècnics, un cop estudiat el projecte, hem detectat que hi ha multitud d'omissió per una part de documentació tècnica que fa falta per posar en marxa la central tèrmica i per altra el que nosaltres considerem sistemes no prou eficients tant del que és del procés de combustió d'aquesta central tèrmica de carbó com del que és el control de les emissions i de les immissions. Per exemple,